Cada cop són més freqüents les inspeccions laborals per assegurar que les empreses compleixen amb el dret al treball amb dignitat, seguretat i igualtat que estableix l'Estatut d'Autonomia. Des del 1979, la Generalitat tenia la competència sobre la funció pública d'inspecció en el treball, però els serveis i els funcionaris continuaven depenent del Ministeri de Treball i Immigració. Des de fa uns mesos, tal com preveia la Carta Magna Catalana, s'ha completat el traspàs, a excepció de les matèries relacionades amb seguretat social. La culminació va ser el 13 de maig passat, quan es va aprovar la llei de creació de l'Agència Catalana d'Inspecció de Treball. Ha estat un procés complicat, llarg, primer que és que en el nou Estatut d'Autonomia de Catalunya tingui reflex exacte la competència de la Inspecció de Treball. Malgrat que el Tribunal Constitucional havia dit que les comunitats autònomes eren competents, no havia estat possible mai. L'Estatut ens ha obert un camí que Catalunya l'hem aprofitat i hem estat la primera comunitat autònoma amb el traspàs de la inspecció el passat 1 de març d'aquest any. Segons la consellera de Treball, Mercè Serna, amb l'autogestió de la inspecció a Catalunya es guanyaran eficiència. Des de les comunitats autònomes es demostra que quan tens una competència la gestiones millor, ets més eficients, arribes allà on has d'arribar-hi. A diferència d'ara, que és una visió molt de tot l'estat espanyol, el que no es veuen les especificitats del mercat de treball, de la seguretat i salut que té Catalunya i de les nostres empreses. La nova agència, un ens autònom administratiu, tindrà com a prioritat lluitar contra la sinistralitat laboral. Alhora s'encarregarà de vetllar, entre d'altres, per la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, per les condicions de treball dels joves i per la contractació de les persones amb discapacitat. També tindrà com a objectiu perseguir l'economia irregular. En moments de crisi tenim riscos i un dels riscos és l'economia submergida, l'economia irregular o el treball no declarat. I aquesta serà una altra prioritat perquè no podem perdre de vista que el que està fent, està treballant l'economia irregular, l'empresa que està donant treball a l'economia irregular, està fent competència deslleal a les altres empreses que estan complint la normativa. En el segle XXI això no ens podem permetre. La llei de creació de l'Agència Catalana d'Inspecció de Treball es va aprovar amb el vot dels grups que donen suport al govern. El Partit Popular i el Grup Mixt hi van votar en contra i Convergència i Unió es va abstenir. No es manifesta de cap de les maneres que pugui haver-hi un cos d'inspecció català. No es manifesta tampoc i és necessari que tots els inspectors i subinspectors que actuaran a Catalunya tinguin les dades de la seguretat social. També en aquest sentit l'àmbit internacional, doncs, en certa manera la llei ens el veta. I per una altra banda no es treballa per la màxima excel·lència que nosaltres creiem que en aquest àmbit de la inspecció és tan fonamental. A part de significar aquest desenvolupament estatutari i, per tant, fer un pas més amb l'autogovern de Catalunya, amb un apartat molt especial en aquests moments també, com és el tema de la inspecció del treball, lligat sobretot a la qualitat de l'ocupació i sobretot també amb garantir, doncs, o lluitar contra la competència deslleial, que en aquests moments també és un element transcendent vinculat als empresaris que fan bé les coses i sobretot també a garantir els drets dels treballadors. És una bona notícia, tant pels treballadors, que veuran com hi ha un instrument que permet lluitar contra la precarietat laboral, que permet lluitar contra la sinistralitat laboral, que permet reforçar les polítiques de salut laboral, com per part dels empresaris que veuran un instrument que aturi la competència deslleial d'aquells que no estan portant a terme les millors pràctiques quan a una ocupació de qualitat. Es crea una Agència Catalana d'Inspecció de Treball, una direcció general, dos subdireccions generals i un consorci. Vol dir que en uns moments de crisi com estem creant més burocràcia i un cost econòmic per a l'administració que és insostenible, més el solapament de competències entre el govern de l'Estat, que les són pròpies, i el que és la Generalitat de Catalunya. El fet que estigui traspassat vol dir que és pròxim, vol dir que és aquí, vol dir que ens organitzarem, doncs, perquè compleixi aquesta funció, que ajudi les empreses a modernitzar-se, a buscar, doncs, aquest espai competitiu, que això només es fa, doncs, això, amb uns bons instruments. I la inspecció de treball és, en aquest sentit, un boníssim instrument.
la Agencia Catalana de Inspección de Trabajo, en los tiempos que corremos, con una reducción de los sueldos de los funcionarios, con una congelación de las pensiones, es una ley claramente innecesaria. Crear un nuevo organismo, una agencia, es absolutamente innecesario. Marc Serna preveu que l'Agència Catalana d'Inspecció de Treball estigui en marxa aquest mateix any. Per desenvolupar la seva feina, l'ENS integrarà el personal i els béns traspassats a l'administració central. De cara a l'any vinent, la Generalitat crearà un cos de subinspectors de seguretat i salut laboral.